Què tal? Benvinguts un dia més als veïns. Avui coneixerem a Tiene Sal, una xarxa social de barri que permet als veïns estar en contacte d'una forma fàcil i gratuïta, molt necessari en temps de pandèmia. I també la Tània Carrillo, a la seva secció mensual Emocionalment, ens portarà avui a un tema cabdal. Un tema cabdal avui dia, i a més en temps de pandèmia, com és parlar de la confiança. Hem perdut en nosaltres i en la resta de persones, moltes vegades, la confiança, i cal tenir-la. I l'Escola d'Adults de Can Serra, que va lligada a la història del barri quan persones i associacions reclamaven l'accés al dret de l'educació. I continuen, com no. També vindrà, com sempre, la Montserrat Monrós en les seves poesies. En definitiva, avui temes enganxats a la gent de la ciutat per la qual treballem. Vostès, que ja ho saben, són el més important de la televisió. Comencem. I avui comencem els veïns parlant d'una xarxa de barri. En definitiva, aquesta obsessió nostra de gent de la ciutat que fa coses, gent d'entitats, d'associacions, de xarxa en aquest cas, en definitiva, veïns, persones que volen millorar la vida dels veïns de l'Hospitalet, que volen ajudar qui s'ho passa malament, que volen ajudar qui ja no pot, per exemple, sortir al carrer sol. I estem parlant d'una xarxa de barri que es diu Tiene Sal. I que vostès, si són ja una mica grans, se'n recordaran dels temps que trucaven a la veïna i, escolta, que em dones un all o em dones julivert o em dones sucre una miqueta o el que sigui. Jo crec que ara la nostra convidada ens ho dirà. Però és que el nom aquest de Tiene Sal ha estat habitual, quan els veïns es coneixien, no com ara, que pràcticament no coneixem ni el veí que tenim al costat. Però quan abans el veïnatge era una gran família, quantes vegades s'havia fet aquesta pregunta, Tiene Sal? Doncs una xarxa de barri que, com dic, fa un gran bé i encara més que ho ha fet durant aquests mesos de la pandèmia. I tenim aquí a la Sònia Alonso, que és la cofundadora. Què tal, Sònia, com estem? Benvinguda aquí al Veïns, eh? Hola, moltes gràcies. Molt bé. Només una petita aclaració, és Tiene Sal. Tiene Sal, no tenéis sal, Tiene Sal. Però bueno, bueno, si també, final, si tenéis, no, tienes, tothom. Tienes tú, tenéis vosotros, en aquest cas. Correcte. Aneu a tots, però és Tiene Sal, sí. Correcte, fantàstic. Sí, és una pregunta com més directa, no? Exactament. Tiene Sal, com neix, per què neix, quan neix? Doncs mira, Tiene Sal neix perquè jo estava a Alemanya i vaig conèixer la xarxa social de barri d'allà d'Alemanya. I, no sé, vaig recordar la meva infància, que jo sóc d'un barri molt barri, no?, on tots vivíem junts, en comunitat. Pots dir, el barri? Horta. I aleshores, com que vaig trobar a faltar aquest apropament que teníem abans, no?, i que era necessari. Encara és un poble, Horta, eh? Encara és un poble. Sí, sí, sí. També s'està perdent, però encara hi ha aquest caliu de... Perquè també era un poble. Sí, era un poble que Barcelona... Fins a l'agregació de l'any 1904, si no recordo malament. Correcte, correcte. Però per això dic que manteniu el caliu. Sí. Encara... Tu li preguntes a alguna veïna o veí, encara Tiene Sal? No Tiene Sal, però tens el meu paquet o tens un paraigües, a vegades, que abans no tenia paraigües i es plujava. Però també sí, perquè jo amb els meus veïns la veritat que tinc una molt bona relació. I això és, no sé, també la meva... Bueno, per això... He fet Tiene Sal, però també com que el que dius, no, Horta també té aquesta forma de viure una miqueta diferent. Però bueno, jo crec que en general, a l'Hospitalet, a Horta, a Barcelona, a tot arreu, s'està perdent aquesta vida de barri, aquest ajudar, aquesta solidaritat, aquest preguntar a la veïna del cinquè si està bé. I crec que és molt necessari, perquè vivim en comunitat i vivim junts i hem d'estar junts, no? I per això ho va creure. Fantàstic. Tu ets a Horta, vius a Horta, però aquí a Hospitalet també, per això esteu aquí. Sí. Feu una feina per tota la ciutat. Què feu concretament aquí a la ciutat? Nosaltres som a Hospitalet, a Barcelona, a tota l'àrea metropolitana, i el que fem és... Nosaltres és una xarxa social que el que vol és retornar a aquesta vida de barri i el que fa és facilitar la comunicació entre veïns. Que trencar el gel i preguntar a algú, no només per sal, sinó per com està o si vol fer, si vol anar a fer una birra o si vol o necessita alguna cosa per, ara amb la pandèmia, no? Si amb la gent que ha tingut problemes, la gent del col·lectiu de risc, mira, que vaig al súper, vols que et porti alguna cosa ja que vaig, no? I una miqueta doncs, ajudar a la gent i
i crear comunitat. Hi ha molta gent també que està sola, gent que acaba d'arribar a un barri o una ciutat i no troba amics, no troba gent amb la que fer coses, i aleshores és molt més fàcil, a golpe de app, no? Preguntar, algú vol anar a fer un passeig, que no trucar a una porta, no? que costa més. Però, clar, ara suposo que no ho feu això a porta freda, és a dir, com contacteu amb les persones a les quals ajudeu? Us truquen elles, teniu una xarxa vosaltres, hi ha algú que us ho diu, és a dir, ara una senyora gran, no? D'aquí d'Hospitalet, no sé, de Can Serra, posem un exemple, que algú sap que està sola, que no pot baixar a la farmàcia o que no, li costa molt anar a comprar, i vosaltres l'ajudeu. Però aquest contacte com es produeix? El contacte és entre veïns. Nosaltres som una plataforma, una xarxa social, que tenim aplicació i web. Aleshores, la gent es registra amb el seu nom i la seva adreça. Quan tens el nom i l'adreça, aleshores estàs al teu veïnat. I al teu veïnat tu pots veure tot el que els veïns demanen, proposen o el que sigui. Aleshores, tu et fiques a la xarxa i és un veí que diu, necessito això, o on puc trobar el millor pastís del barri perquè és el cumpleaños del meu, no sé, nebot, o on puc anar a arreglar unes sabates. També el que estem fent és ajudar al negoci de barri, al petit comerç, i també intentem que la gent també es doni moltes recomanacions d'això, de la pastisseria, de la carni, el que sigui, no? I, bueno, és això, o sigui, al final el que fem és crear una comunitat virtual amb la que la gent tingui més facilitat de comunicar-se i poder demanar, donar, vendre, fer esdeveniments o millores pel barri, no? També queixes, per què no? O sigui, si hi ha un problema a un barri, la unió hace la fuerza, no? Sí. Com es diu, sí. I aleshores és més fàcil si trobem un grup amb el que junts podem dir, ei, necessitem això pel barri, per millorar el barri. Feu mercat de barri, que ara ho comentarem, aquesta xarxa, per això sou una xarxa de barri, és tal com vosaltres us dieu, no? Fantàstic. Però també la senyora gran que no té internet, que no pot contactar amb vosaltres, sempre hi ha algú que us crida. I quan aneu, normalment com us rem, no? Aquestes persones, quan aneu allà li dieu, estem aquí per ajudar-te, per no sé, per si has d'anar a la farmàcia, o parleu amb el fill primer, com és el contacte? Jo vull un exemple pràctic per si hi ha alguna persona que ens veu i diu, ràpidament contacto amb ells, no? No, mira, Atienes Sal no és una xarxa social com altres, o sigui, l'edat és una miqueta més elevada, o sigui, hi ha gent de 60, 70, però sí que és veritat que ens hem trobat i ens trobem amb la bretxa digital, perquè hi ha molta gent que no arriba, no? I aleshores sempre intentem que el veí que sap que la veïna del cinquè potser ho necessita, li digui a la veïna, posi un cartell a l'escala, o sigui, al final, o sigui, la comunicació és entre els veïns, i són els veïns els que ens diuen a nosaltres, els que entre ells es proposen ajudar alguna persona en concret o aquestes coses. Sí. I la pandèmia, que heu fet una feina impagable. Què heu fet i què feu, però especialment en aquests mesos, com ha anat la feina? Jo més crec que una feina, el que crec que és una cosa que ens han adonat tothom. Ens han adonat ara amb la pandèmia que el veïnat, els veïns, la vida de barri és superimportant. O sigui, és molt important. S'estava perdent, d'alguna manera ens estàvem ficant en aquestes bombolles d'individualitat, el que pensàvem que no necessitàvem, el que està al costat, però ara amb la pandèmia ens hem adonat que sí, que ens necessitem, ens ajudem, quan sortíem amb els aplausos, com la gent es mirava i es... Ah, mira, les fotos. Sí, bueno, mira, aquí tens un monitor aquí davant teu. Sònia, mira aquí davant teu, així no caldrà que giris el cap. I, evidentment, això sou vosaltres, eh? Sí, sí, sí. I mira, aquí veiem... aquestes són d'aquí d'Hospitalet. Exacte. És un grup supergran. Aquí van anar al teatre. Aquí també Veus, ara que veig a tanta gent, quanta gent sou? Molta gent, no?, que col·labora de forma gratuïta, és important la pregunta. Sí, sí, tot és gratuït. Això és important. Bueno, a veure, també pot ser, per exemple, que hi ha algú que... Per exemple, mira, jo vaig estar visquent a Alemanya molt de temps i jo parlo alemany, però tinc por a això de parlar-ho. I vaig parlar, necessito algú per parlar alemany o per fer un curs d'alemany o alguna cosa. I una noia del meu barri, sí, m'està ensenyant i fem, bueno, li pago, clar. Però jo allà he trobat una persona del barri que m'ajuda en això. O sigui que també, per exemple, hi ha gent que troba algú per netejar el pis, clar, que es pot, o algú perquè el cuidi als nens. O sigui que sí que hi ha coses que són que es poden pagar. Però bueno, són coses que també, si són del barri, és millor.
d'alguna manera. Jo ara penso en la gent gran, que sempre poso aquest exemple, que us agafa la mà, no? Que quan heu entrat, l'heu ajudat, heu xerrat, que de vegades no cal res més, o heu passejat, o l'heu baixat a la farmàcia, o al súper, o en toqui, i que quan arriba a dalt et diu gràcies i t'agafa la mà. Sí, al final això és el millor pagament que pots tenir. Això és la feina de barri, això és la xarxa social de barri que feu vosaltres. No? I la mirada, no? La mirada d'aquestes persones grans que et miren amb els ullets, carinyo ahí, sí. Això no té preu. I augmenteu la vostra xarxa, ja m'has dit que esteu a Hospitalet, però si ara la gent està veient aquesta conversa que faig amb tu, no? I diuen primer a qui dirigir-me, que ara tu diràs el camí directe. I després dieu, escolta, ens fa falta més gent. Suposo que també qui vulgui col·laborar és trucar-vos a vosaltres i començar. O hi ha algun tràmit o alguna cosa a superar. Tothom és benvingut a la xarxa, ja sigui per ajudar, per trobar ajuda, o simplement per trobar algú amb qui anar, no sé, a fer esport o el que sigui. O sigui, sí. O simplement per buscar alguna cosa del barri. Tothom és benvingut. Només s'ha de, o bé, baixar l'aplicació Tienes Sal... Pues digue, o anar... és l'aplicació... Torno a dir-ho que sí, la gent que tingui l'ordinador té fàcil, el que no, és que s'ho apunti. És l'aplicació Tienes Sal, que se la baixin. L'aplicació Tienes Sal, o també la versió web és tienes-sal.es, vale? I allà, amb el nom, l'adreça, ja tindràs contacte amb els teus veïns. Ja et dic, o sigui, pots trobar ajuda, pots ajudar, però també pots trobar gent, preguntar per coses del barri, conèixer millor el barri, també és molt important. Saber on són les coses del barri, els serveis. Sí, sí, clar, el que passa és que com esteu a tot arreu, sempre hi haurà algú del barri d'aquesta persona que us demana, entre cometes, ajuda, no? O el servei. Clar, no, o de però vegades, és que... a veure, per dir alguna cosa, Horta, home, clar, d'Horta no enviaràs un veí aquí, a Santa Eulàlia. No, tu quan entres només tens contacte amb els teus veïns. Amb la gent del barri. Sí, o sigui, és com una plataforma amb no sé quantes mil mini-plataformes. Exacte. O sigui, tu entres i només tens contacte amb els teus veïns, amb la gent que pots anar caminant. O sigui, no d'aquí... No parlaràs amb ningú d'Horta, no parlaràs amb mi. Sí, exacte. Però bueno, això està molt bé perquè demostra que teniu molta gent. Perquè sí, si teniu gent ja a cada barri, sí. És a dir, que no necessites, aquí a Santa Eulàlia no necessites que vingui ningú de Sant Josep perquè aquí ja tens els veïns suficients a la vostra xarxa que ajuden a les persones que necessiten aquest ajut. Per tant, la vostra xarxa, no sé si parlo de milers de persones... Mira, som a Madrid, Barcelona i València. Som en total 170.000 persones. 170.000 persones. I només a Hospitalet no ho sé dir, però el que és Barcelona i l'àrea metropolitana, i som gairebé 70.000, som 67.000. I en pocs anys. Sí, en res, vam començar al setembre del 2018. Imagina't, 2 anys. Mira, vas començar com nosaltres. Aquest programa Veïns va començar el setembre de l'any 18, o sigui que igual. Ja m'agradaria que tinguéssim 70.000 espectadors, seria impressionant, no? Home, tenim uns quants milers, però 170.000 no ho crec. Però dit això demostra la solidaritat i la bonhomia de la gent. Mira, jo sempre dic que el que demostra el que des del primer moment la gent s'apuntés tan ràpidament a Tienes Sal és que la gent tenia ganes un altre cop de compartir amb els veïns, de fer barri, perquè d'alguna manera és el que deia abans, ens vam oblidar de fer-ho, però és que d'alguna manera som així, el nostre ADN diu que necessitem la gent que està al costat. I aleshores jo crec que això demostra les ganes que tenia la gent de sortir d'aquesta bombolla que et deia abans. No? És que al final necessitem parlar, comunicar-nos, tenir amistat, explicar les coses, que ens escoltin, escoltar. És que això que sembla tan de perogrullo i tan senzill s'ha perdut avui dia en molts casos. I suposo que la gent t'ho diu. Hi ha molta gent que i sempre pensem en la gent gran, però hi ha molta gent que està de tota sola. Això no m'ha dit, hi ha gent sola a qualsevol edat. Sí. Per exemple, aquí a Hospitalet, que hi ha tanta gent de tantes diferents nacionalitats. Sí. Hi ha molta gent que arriba aquí i costa molt fer el primer pas, conèixer les primeres persones. I aleshores el que fa Tienes Sal és això, trencar el gel per poder arribar, no sé, no, i això no és com tot, no vol dir que arribis allà i diguis vull algú per fer alguna cosa i ja sigui el teu amic per sempre, o sigui, al final tot porta doncs, un procés i tot. Però bueno, és més fàcil ja fer aquest primer cafè, parlar amb una persona i veure si d'aquí pot sortir una amistat o no, però bueno, és més fàcil ja arribar a aquest cafè. I segur que algú us truca amb l'excusa de Tienes Sal per xerrar.
per parlar amb algú. Sí. Què necessites vostè? Res. Necessito parlar amb algú. Suposo que d'això teniu així de casos. Però és que això és una cosa que també diem, una trucada. Sí. Sobretot abans era més un cafè. Ara amb tota la pandèmia i la seguretat i que hem d'anar en compte, ara una trucada, clar, amiga, una orella que escolti, ja és superimportant. Dones compte que a l'època de la màxima comunicació, no? Que aquest programa queda penjat ara a internet i des de les antípodes, des d'Austràlia, des de Sud-amèrica, des de qualsevol lloc del món ens veuen a l'instant, i que tu pots comunicar-te amb qui vulguis a 15 o 20.000 quilòmetres de distància, i estem en el moment que la gent més sola està. Jo vaig llegir fa poc que a la gent jove, el sentiment de solitud de la gent jove ha pujat el darrer any o els darrers dos anys un 60%. M'ho crec, m'ho crec. I estan tot el rato amb les xarxes socials, sí, però d'alguna manera no hi ha el cor a cor, tocar-te la mà, que has dit abans. No sé, ara potser tu ets jove i semblarem antics, però davant d'una xerrada com ara estem tu i jo, que s'aparti el Zoom, que s'aparti el WhatsApp, que s'aparti l'ordinador i que s'aparti tothom. És la meva opinió. Tu penses igual? Jo penso igual, per això sempre dic que tienes ara el que fa és que utilitza la forma digital i l'internet per trencar gel, però perquè després passin les coses darrere d'aquesta pantalla. Però també hem de dir una cosa a favor del Zoom, de l'Skype i d'això, que ara mateix, sense Zoom, Skype i no aquestes coses, hi ha molta gent que estaria de veritat, sí, és a dir, sola. Això és evident. Les avantatges de la tecnologia les coneixem tots. Això és evident, és a dir, no ho negarem. Però continuo dient que el contacte humà... Clar. Jo, per exemple, aquí podria fer Zoom cada setmana. Però mentre sigui possible, i apuraré fins al darrer instant, vindreu. M'entens? Perquè tenir-te aquí davant no és igual que jo mirar un ordinador. No és igual. I de moment, mentre jo decideixi, vindreu. Després, qui està més amunt i em digui un dia que no, serà que no. Però no sé si m'explico. No, el contacte personal, per mi, és insubstituïble. I vosaltres, amb 170.000 seguidors, crec que això està molt clar. Ja per acabar, feu grups de gent que corre, gent que camina, gent que fa de tot, no? Què és això? Sí, sí. Sí, la gent s'ajunta per hobbies, per edats, per forma de viure, perquè tenen nens, perquè tenen gossos, perquè al final, ja et dic, o sigui, s'ajudar és també trobar-se. Hi ha gent que diu, ei, tinc un gos i m'agradaria passejar-lo amb algú. Jo també. I ara sí que en 10 segons, campanya de nadalenca, què fareu? I al Nadal fem una campanya que es diu Navidades de Barrio, i el que volem és, com aquest Nadal és tan raro, que hi ha molta gent que es quedarà sola o que no es podrà juntar amb la seva família, volem una mica que aquest esperit de barri que hem dit que ara que ha pujat, no? que està més ahí a flor de piel, volem que aquest esperit de barri també estigui al Nadal i que la gent també, que el calor dels veïns també arribi a les cases i que estiguin, ja sigui online o per fer un passeig i veure les llums de Nadal o regalar coses o, bueno, però fer una miqueta també a Nadal de barri. És fantàstic. Sònia, cofundadora de Tienesal, gràcies, eh? Gràcies, veïns, he parlat molt de veïns, sí, per tant, pots estar amb els veïns quan vulguis i tornes aquí a casa teva. Tens una horeta de metro, però hi tornes aquí, sí, ràpidament. Sònia, gràcies i que vagi molt bé. A vosaltres. I aquí al Veïns continuem. Montserrat Monrós, la nostra rapsó d'ILAC. Enric Casasses, progrés. Tant de segles polint, afinant la corda, la fusta llimant, vernís, oli, l'orella del clavicèl, clavecí, el piano, el mono teològic, tu, i al final res, perquè ningú sap cap cançó. Doncs, ei, au, bup, bup. Burxa'l, investiga'l, furga-li els racons, inquireix motius i per què's. Lliga caps, marca vocabulari, bufa-li totes les fitxes que no mogui, acusa'l i plora. Aniràs al cel i no en podràs sortir. Pel camí estret, pel pedregar, ni els cristians ni els que no ens pogueren atrapar, no hi érem. Ni pecant ni trobant l'amor no ens pogueren enxampar, perquè no hi érem. Mala fusta, llenya triada, apilada, aguardada, callada. I així, cremo, esperant-te, llumi. Vindran pedres a parlar-te. Els càlculs infinitesmals vindran als burros. En tartranes,
amb equacions diferencials. I llavors t'hauràs alçat de la cadira, hauràs d'estrènyer-te els ulls per veure-hi millor. I t'hauràs de callar i escoltar i mirar, i no callaràs. Seràs la gran sorpresa per ells, per les pedres que enragonen. Des de dins, des d'aquests gens que tens aquí a fora, autònoms, meus, granítics, pedres, fetes polsina. Tens els arguments que duen a Roma, i tots els argumentadors hi viuen. T'ho demostraré. No. Argument humà i racional. Té privada l'entrada a la ciutat. Dorm a la lluna de València i només té la pell i l'os, la gana. És massa gros per les seves portes. No. A cada oficina i despatx, al Pentàgon, del Vaticà i del Kremlin. Sempre darrere d'algun altre paper hi ha el paper certificat i segellat de la filosofia de les feines, amb l'argument que distribueix irrevocablement el Pentàgon, el Vaticà i el Kremlin. Una pedra damunt de l'altra, no. Més difícil, l'una al costat de l'altra i sempre pega material. El samonament, no. Obrim passarel·la per veure i belluga de foc. I doncs, i si som, què ho farà? I ara aquí al Veïns continuem parlant amb una secció que és mensual, ja saben, el primer programa de cada mes, 10 de desembre, ve la Tania Carrillo a la secció Emocionalment. Ara, en el mes de novembre, vam parlar de la por, molt lligat a la pandèmia. I avui hem de parlar de la confiança. Aquest any, que esperem que acabi aviat, ja estem al darrer mes de desembre, aquest dramàtic, terrible, dificilíssim i duríssim any 2020, ha fet que molta gent perdi o hagi perdut la confiança en si mateix, amb la família, amb la vida, amb el treball, en tantes coses. I viure amb desconfiança és una cosa molt dolenta. M'enganyaran? Em puc fiar? Això o l'altre? No. És un valor moral. I tenir confiança en la vida, en la parella, a la feina, ens fa més feliços d'una forma clara i rotunda. Doncs parlem de la confiança, i també aplicat com no a la pandèmia, que està omnipresent sempre en qualsevol tema de la nostra vida. Tània, ¿qué tal? Bienvenida en castellano, porque tienes muchos seguidores, siempre lo diem, té molts seguidors a Espanya, també a Sud-amèrica, i per això canviem d'idioma i parlem en castellà amb la Tània. Un placer estar aquí, como aquí siempre. Aquí estamos, un placer como siempre. Confianza, vaya tema también en medio de la pandemia. ¿Hemos perdido la confianza? Hemos perdido confianza, perdemos confianza ante cualquier problema, pero ahí está nuestro trabajo interior, ante cada dificultad. Me gusta mucho enfocar no las cosas como un problema, sino como igual una prueba de la vida, una prueba de fe. Esto es una gran prueba de fe. Y claro que ante una dificultad o algo que debes superar, pierdes algo de confianza, pero ahí está tu trabajo, tu crecimiento interior, y ahí tenemos herramientas, sobre todo, para poder empoderarnos y volver a recuperar esa confianza tan necesaria, que es un pilar básico y fundamental, vital, para poder tener confianza en ti y, por ende, en el resto de las personas, confianza en la vida. De ahí vas reflejando todo lo que te va sucediendo. Todo tu mundo exterior es un reflejo Mucha de gente tu dirá, mundo interior. Ha dicho herramientas. Dímelas, ¿cuáles? ¿Herramientas? ¿Dónde ¿Qué herramientas? Están? Bueno, las herramientas más poderosas las tenemos dentro. Cuando hablamos así de espiritualidad, muchas personas, igual que no han escuchado hablar o nunca se han metido hacia adentro, que al principio da miedito meterte hacia adentro, se pueden asustar o impresionarse, decir, uy, eso no va conmigo. Bueno, partimos de la base de que todos somos espirituales, te hayas trabajado más o no. Claro que tenemos herramientas, desde la educación que nos dan hasta de ahí. Insisto, claro, es muy importante cómo cultivas tu crecimiento personal, ¿no? Al final es autoconocimiento. Si tú no te conoces a ti mismo, mal vamos, no nos podemos. Sí que sobre la marcha vamos superando pruebas que nos pone la vida y en relaciones, y ahí vamos creciendo. Pero si tú no te cultivas, no lees acerca de temas interesantes que de verdad te enriquezcan, o ves vídeos, hoy en día con internet y toda la lectura que tenemos, nos podemos enriquecer muchísimo y cultivar nuestra confianza, que es el tema que nos atañe hoy. Pero ahí está, supongo que el cariño desde la infancia, el hecho de que te den seguridad, todo ello deriva en confianza, porque es verdad que la desconfianza deriva en el miedo, reprime,
aquellas personas, a ver, yo creo que todo el mundo tenemos desconfianza alguna vez, porque es normal, tampoco vamos como angelitos por el mundo, ¿no? Hay veces que dices, cuidado, que por aquí me la van a colocar bien, y a lo mejor aciertas en muchos casos, pero bueno, esa desconfianza se entiende. Pero la persona que es siempre desconfiada, que va por la vida mirando de reojo, eso es fatal, horrible, ¿no? Bueno, ahí hay un problema base que, como siempre aludimos en este tema, todo problema, toda herida, todo trauma viene de tu infancia. Entonces, esa persona que bien dices, por ejemplo, este tema, esta persona desconfiada, ¿qué le sucedió en la infancia? Seguramente tuvo la traición, la herida de la traición que tratamos en el libro que siempre sale. Siempre sale este libro. Estos son tus libros, los tres están aquí. Siempre quiero salir, ¿no? Tu niño desnudo, el niño interior. Qué importante tener a ese niño feliz y sano, porque ahí están todas las heridas. Pues entonces esa persona desconfiada tiene la herida de la traición. Hasta que no sana esa herida de la traición, va a ver el reflejo fuera. Esa persona está desconfiando, desconfía de sí mismo, tiene dudas, miedos, inseguridades, con lo cual es lo que transmite hacia afuera. Tendrá desconfianza hacia los demás, desconfianza ante la vida, pensará lo que estabas contando de, uy, cuidado, que me la pegan seguro. Ahí esto empieza en un pensamiento. Qué importante detectar los pensamientos. Súper importante conocer tu mente, el autoconocimiento de tu propia mente para detectar dónde empezó, en un pensamiento de desconfianza. Y a partir de ahí, precisamente igual dices, ves, me la han pegado. Claro, es que lo has atraído. Estás creando esa realidad, estás emitiendo ya esa vibración de desconfianza, miedo, estás atrayendo eso. Y yo te puedo asegurar que si te pones en el lado contrario, empiezas a reforzarte con afirmaciones positivas, trabajándote cada día, visualizándote en éxito ya, en haber superado ese miedo, en ser una persona segura, tú ganas autoconfianza. Sí. Y eso se refleja rápidamente. Aunque no puedes evitar que alguno te pegue la gran puñalada. Bueno, pero siempre es positivo. ¿Sabes por qué? Porque ahí tienes un gran aprendizaje. Claro. Ostras, ya no soy el mismo, ¿eh? Ya, pero ahí ha crecido porque gracias por el aprendizaje. Me acabas de enseñar muchísimo y ya no te sucederá de la misma manera. Habrás aprendido mucho. Ahí, agradecimiento. ¿La confianza es tomar riesgos? Evidentemente sí. Claro. Pero riesgos que hemos de hacerlos de forma positiva, ¿no? De decir, yo me fío. Totalmente. Yo también te he de decir a nivel personal que soy una persona muy confiada. Sí. No ilusa, pero sí muy confiada. Y ¿sabes qué? No pienso retirar esa confianza jamás. Primero porque soy así, claro, no sé ser de otra manera. Y luego porque yo creo que es absolutamente necesario y positivo. ¿Por qué? Porque si tú confías, la vida te va a estar devolviendo esa confianza. Siempre va a venir alguien pues que desde su percepción errónea, desde su mente perdida, desde en ese momento estar pues también con sus miedos, heridas, traumas, tiene todo el derecho del mundo a intentar. Sí, pero es que estas personas te las encuentras, por desgracia, y las tienes al lado seguramente. Claro, ahí está el crecimiento. Vamos a enfocarlo no como un obstáculo, un problema, un impedimento, sino como crecimiento. Vamos a enfocarlo como una oportunidad de crecer. Aquí está la teoría, pero en nuestra vida está la práctica real. Entonces es agradecimiento cada día de tenemos una gran oportunidad de ser mejor que ayer. Vamos a enfocarnos ahí. Todo y que sí, hay mucho drama. Yo siempre lo digo mucho esto, ¿eh? Que somos hijos del drama, vivimos en el drama. Pero por culpa nuestra o ajena. Siempre supongo que es culpa nuestra, pero también un poquito de lo que te envuelve, ¿no? A mí no me gusta hablar de culpa, pero si hemos de buscar un culpable, la culpable siempre soy yo. Nunca hay culpa ajena. ¿Por qué? Porque es un reflejo. Empecemos a responsabilizarnos. Es el primer paso. Salir del rol de victimismo y empezarte a responsabilizar para poderte trabajar, porque si no es culpa tuya, ¿qué vas a hacer? El miedo, como decíamos, nos ayuda a crecer. ¿Cómo crecemos? Ganando autoconfianza, con autoconocimiento y trabajándote, porque si no es culpa tuya ya no haces nada, ¿no? Claro. Desconfianza igual a infelicidad. Bastante directamente relacionado, porque fíjate que si estás desconfiando de me puede suceder algo, me van a engañar, voy a perder el trabajo, con esto del COVID me voy a enfermar, mi familia. Te lo digo porque hay mucha gente que está pensando esto. Claro. Voy a perder el trabajo, pobre, puedo enfermar. Como te digo, en el metro vas por la calle, cuidado, este que has estornudado y te vas al otro vagón. Claro, esto no es vida. No, y nos puede suceder a todos. Gente que no sale de casa. O sea, hay gente que la confianza la ha perdido completamente. Total. Y yo estoy convencido que también son completamente infelices. Y claro, por supuesto, porque están vibrando en miedo todo el tiempo. Solo hay dos vibraciones así, bastante determinantes. Una es el amor y otra es el miedo. Si vibras en amor, como que vas creando, claro, nadie te va a decir que no tengas problemas, pero seguro que te va a ser como un trampolín al crecimiento. Y si vibras en miedo,
te van a llegar situaciones dolorosas, te van a llegar traumas, te van a llegar eso que estás pensando. Claro, estamos sufriendo antes de, nos estamos anteponiendo al futuro y creando ese futuro, como decimos, ¿no? Mediante la física cuántica mental, sí. Estamos creando y provocando que nos suceda todo eso. No somos conscientes de la importancia de lo que está creando nuestra mente. Si lo fuéramos, no actuaríamos así. Vamos a hacer lo contrario, ¿no? Ahora te voy a poner en un aprieto. Sí. Antes en el maquillaje tú estabas con carraspera, yo con mi alergia habitual, eso ya no es nada nuevo. Lo que nos sucede llegar aquí. O sea, somos aquí. Nosotros que al final lo estamos creando, ¿eso? Siempre, porque siempre, entonces, totalmente. Como te decía, mi cuarto libro va de eso, de que ¿sí? creas tu realidad. Falta todavía lanzarlo, que por algo es, ¿no? ¿Sí? Igual le da miedo el COVID. Pero sí, lo estamos creando. A ver, creando. Ya que lo tienes y lo ponemos aquí también. Sí, estamos creando nuestra realidad a cada instante, a cada segundo. Uh-huh. Yo me contagio de tu energía, tú de la mía, esto es energía, igual que las ondas wifi, ondas microondas, no se ve, pero está la energía. Uh-huh. Tenemos, ahora llega una persona nerviosa aquí, se nos va contagiando a todos la energía. Entonces, claro que nos contagiamos, nos vamos contagiando. Entonces, vamos a contagiarnos de cosas positivas. Uh-huh. Qué importante es eso, cultivarte a ti mismo, decir, voy a responsabilizarme y voy a hacer todo lo posible por mejorarme cada día, un ratito, una hora cada día, ¿qué es una hora cada día? Para dedicártela a ti. Y lo que te decía, vamos a visualizarnos en ese futuro que nos anteponemos y decimos, es que si me sucede esto y si me sucede algo bueno, claro. Vamos a visualizar que ya has conseguido lo que tú quieres, que la vida te va maravillosamente bien y que no ha sucedido nada malo. O sea, al final hay que decir, tienes salud, tienes trabajo, vas viviendo. Bueno, y hay gente que dirá, y me tocará la lotería el día 22. Ya, pero fíjate, cómo nos enfocamos en... Perdón, y no lo material, que eso no vale para nada. Mente pobre, he hecho una broma. Mente pobre, ¿no? Que todos podemos tener ápices de mente, pero es mente pobre porque te estás enfocando en soy pobre y necesito que me toque la lotería. Así fácil, lo que llega fácil, se va fácil, ¿no? Además, y ahora yo añado lo que dices, lo material. El que se agarra solo a lo material está perdido, está en un hilo que se rompe. Lo tengo eso ya hace muchos años muy claro. La persona que, siempre pongo el mismo ejemplo, se compra un coche, está feliz. Al cabo de un mes... Ya ha conducido ese coche, lo ha tocado, ha visto cómo va, se acabó la ilusión. ¡Qué fragilidad! Hay que tener otras ilusiones. Y que no te den un golpe humanas, en el coche, ¿verdad? Efectivamente, porque... no, si es igual. Y cuando te mueres, el coche no te lo ponen dentro, ¿eh? Que no. No. Ni la torre. Ni todas ni tus los euros, perder. Ni nada, ¿eh? Que no. Correcto. Ni tus ceros en el banco, ¿eh? Que tampoco. No, por eso. Digo que lo importante es lo humano, lo personal, las relaciones, el estar con la gente, el ayudar, lo que se pueda. Es que fíjate, ¿de qué nos acordamos pasado un tiempo? ¿Tú de qué te acuerdas años atrás? Claro. Con tus padres, con tu familia, con tus seres queridos, con tu pareja, amigos. ¿Te acuerdas de aquel momento? Qué bien lo pasamos, ¿eh? ¿Te acuerdas? Y la mayoría del tiempo tú preparas una reunión, una fiesta, un petit comité, lo que sea, ¿no? Preparas algo con tus seres queridos y estás preocupado con saldrá bien, preparativos. No, disfrútalo, vamos a disfrutarlo. Vamos a disfrutar lo único que existe, lo único palpable, esto, ¿no? Claro. La esencia de lo que compartimos. Que sí, la teoría es fácil, pero vamos a practicarlo día a día. Con esa persona que llega y te hiere y te falta el respeto y te engaña y te lo estás haciendo tú, ¿no? Pero vamos a trabajarnos desde el otro lado. Mm-hmm. Vamos a reflejarnos, vamos a darle un real aprendizaje de transmitirle, tú no sabes por lo que está pasando esa persona. Un poquito de calma, de positivo, ¿no? Gracias por el aprendizaje. Claro. Sí, me estás enseñando a ser mejor. Claro. Sí, porque la confianza nos da calma, nos da serenidad. Y quizá un poco lo que dices tú, tirarte a la espalda lo que no te interesa y decir, esa persona no, pues no va a hacerme daño, yo sigo mi camino, sigo mi vida, ¿no? Claro. Que es fácil decirlo, ya lo estábamos diciendo. No es tan fácil aplicarlo, ¿eh? Aunque hagamos esa hora que dices tú de estar ahí pensando, reflexionando, matizando, leyendo los libros, luego llega el momento y la parte interior, esa mala, te dice, uy, pero claro, supongo que... Sale el ego. Sale, pero supongo que antes de explotar es cuando uno tiene que decir no. Me aplico lo que he aprendido. Claro, es muy importante, yo creo, darte cuenta. Uh-huh. Te va a llegar ese pensamiento por parte de tu ego y te va a decir, si no puedes, si realmente, como dices, no es tan fácil. No, empecemos a cambiar nuestro lenguaje, ese que tenemos en el subconsciente, de creencias limitantes, de por qué no va a ser fácil. Tienes que decirte lo contrario. Hagamos mentiras piadosas. Todos nos mentimos diciéndonos, uy, no soy capaz, y sí, te estás mintiendo, pues vamos a aprovechar esa mentira, miéntete para bien. Claro que es fácil y voy a conseguir todo lo que me proponga superar, todo lo que me proponga lograr. Al que lleva 6 meses sin salir de casa, que hay gente, ahora mismo tú lo miras y ¿qué le dices?
la persona que lleva... Yo tengo que ha perdido toda persona... la confianza. Yo conozco un señor, ¿no?, que lleva 6 meses por miedo, por desconfianza, por todo. Es claro, ese señor lo tiene complicado, pero ¿tú qué le dirías si nos ve? ¿Y yo quién, qué le diría? Pues, quien digo ese señor, cualquier otro caso parecido, ¿eh? A ese señor, si lo tengo aquí enfrente, le diría, ¿qué estás haciendo con tu vida? Fíjate que ya te estás poniendo en que te ha sucedido todo lo más grave del mundo. Todo lo que no ha sucedido, tú ya te has antepuesto y ya estás sufriendo la pérdida, la enfermedad y todo. Claro. ¿Y si no hubiera sucedido nada? Es que no tenemos el control. Desde que soltamos el control y confiamos, sal a la calle, vive un poquito. ¿Y qué es lo peor que te puede suceder? Que contraigas la enfermedad, que contraigas el virus, que... ¿Y si no te pasa? ¿Y si te sucede? ¿Y los 6 meses anteriores que no has vivido por si acaso ya te has estado torturando, ¿no? Te has antepuesto y has estado sufriendo. Esa... retener el control, necesitar tener el control de todo, solo te trae sufrimiento. Y la confianza te trae calma, serenidad. Claro. ¿Cómo le diríamos que yendo por la calle podría coger una gripe, que también mata alguna vez, una gripe normal, o una neumonía, o gente que ahora por no salir ha tenido infartos y no le dan importancia y se mueren en casa porque tiene miedo de ir al hospital? Es que claro, nos ponemos en un lado negativo de la balanza, como es el COVID, pero no estamos valorando los otros lados negativos que la vida siempre tiene y que están allí igualmente, ¿no? Y que incluso ahora están haciendo más daño a veces que el mismo virus. Exactamente, es lo que tú has dicho. Por todo depende del enfoque. Claro. Cómo nos controla la sociedad enfocándonos en el virus, enfocándonos en la pérdida, en el problema. Vamos a cambiar el enfoque. Allí donde va tu enfoque, donde va tu foco, va tu energía. Entonces vamos a sacar el foco de ahí, vamos a convivir con el virus y es que no nos queda otra. Entonces, ¿qué puedo hacer al respecto? Nada. Ok, como no puedo hacer nada, voy a enfocarme en qué sí puedo hacer por mejorarme yo o la situación o ayudar a los demás. Que siempre digo que nadie ayuda a nadie, te ayudas tú solo, pues voy a al menos inspirar un poquito a mí mismo y a los demás a poder llevarlo mejor. Hay gente que sí que ayuda a otros, pero claro, primero te tienes que ayudar tú. Totalmente. Si tú no te ayudas, no puedes ayudar a nadie. Yo no te puedo ayudar a ti cogiéndote en brazos, vámonos, ¿no? Claro. Te tendré que reforzar y decir, te puedes caminar. Claro, primero ayúdate tú. O si no puede caminar, lo levantarás. Que hay gente que no puede caminar, evidentemente, y tú eres su muleta. Sí. Pero sí que es verdad que para ser la muleta de esa persona enferma que no puede caminar, primero tú has tenido que aprender cosas, tener esa confianza en ti, tener esa bondad para hacer el bien y ayudar, que al final todo está unido, así evidentemente. Es. Sobre todo, no, que no se nos vaya de las manos, no perder la importancia, no perder los valores. Es cierto que ahí está y existe un virus, pero que se nos ha olvidado, como tú dices, todo lo demás. Claro. Se nos ha olvidado. Y como no le estamos prestando atención, no estamos poniendo energía, no lo estamos cuidando, todo aquello se está estropeando mientras estamos solo enfocados en este problema, que nos está afectando muchísimo más porque le estamos poniendo el foco. Y que no hay que olvidarlo, evidentemente, que el problema está allí. ¿Eh? Pero vamos a obsesionarse. Claro, de la mejor manera posible. Vamos a acabar. Confianza, amistad. Van muy, muy unidas. También hay gente que ha perdido esta confianza y la relación con los amigos ya no es la misma, tienen miedo, no nos vemos, no sé qué, y también eso se resiente, ¿no? Claro, piensa que, como decimos, aquello que dejas de cuidar, que dejas de aportarle cariño, mimos y cuidados, va a peor, seguro. Si tú dejas de cuidar a tu hijo se va a enfermar o mínimamente se va a afectar psicológicamente, van a salir sus heridas de la infancia. Todo. Cuando dejas de prestarle tus atenciones, empeora. Entonces, vamos a ser un poquito sensatos y consecuentes. Sí, tenemos que convivir con el virus. No le estoy restando importancia. O sí, ya que está, vamos a hacerlo de la mejor manera posible, vamos a cuidar de nuestros amigos. No podemos quedar muchos, quedemos menos. Existe, por suerte, internet, videollamadas, podemos hacer otras cosas. Vamos a aprovechar esta situación para sacar la parte positiva, que hay mucha. Cuánta gente igual está teniendo más trabajo, teletrabajando, o se han ganado otras cosas. Vamos a enfocarnos ahí. Y si tú no eres capaz de verlas, pues siempre podemos recurrir a una ayuda externa. Que me ayuden un poquito a ver esto de manera positiva. Claro que sí, para eso estamos, ¿no? Y en definitiva, para aportarnos. Tania, intentar ser feliz en cualquier circunstancia. De eso se trata, porque fíjate. La historia, tots ho sabem, la història ha estat sempre complicada. Al llarg de la vida, des que tenim informació, sempre ha hagut guerres, pandèmies, fams... En fi, no, tampoc hi ha res nou ara mateix sota el sol. Potser tots és veritat que venim d'un estat del benestar, estem tots molt ben acostumats, però si tirem enrere... pandèmies, guerres, morts, malalties, sempre
han existit i la humanitat sempre ha tirat endavant. Tania, pues, ¿qué te voy a decir? Que ya nos vemos el 12 de enero, porque el primer programa del año 2021 será el 12 de enero. Tú siempre vienes el primer programa, por tanto, bueno, no sé este año si buenas fiestas, buen año, que acabe de una vez. Sí, claro que sí. Pero que vaya todo muy bien, ¿eh? Igualmente. Vale, gracias, Tania. Deseamos lo mejor. Lo mejor, claro que sí. I aquí al Veïns ara una petita pausa de publicitat i més coses. Televisió de l'Hospitalet. I a la part final del Veïns, més històries humanes, que és allò que a mi més m'agrada. Gent de la ciutat que fa coses, que fa molts anys que està enriquint l'Hospitalet, basant-se els que vulguin, educatius, socials, econòmics, o simplement una senyora que està a casa i que té cura d'un malalt, no? En definitiva, aquelles històries humanes d'entitats, d'associacions i de veïns que sempre, cada setmana, tenen aquí el seu altaveu en aquest programa amb un nom, com sempre dic, inequívoc, per això es diu Veïns. I aquí hem parlat molt de Can Serra, hem parlat del Jaume Botey, la Pilar Massana ha vingut, de la Casa de la Reconciliació, de les lluites d'un barri fet a mà, com tants de la ciutat, que té 50 anys de vida, que per tant és un barri molt jove, i que com va passar a Bellvitge, per exemple, van començar que no tenien res. Per això dic que és un barri fet a mà. Gent que va treballar i de quina manera per aconseguir el que avui dia és Can Serra. I l'educació és molt important i, per tant, fa més de 40 i escaig d'anys va néixer l'Escola d'Adults de Can Serra, també un absolut referent del barri de Can Serra, en diferents indrets, Casa de la Reconciliació, el Torres i Bages, carrer Molí, carrer Peníscola, ara el carrer Andorra, han donat la volta al món, però sempre dins del barri, com és lògic. I l'excusa va ser, perquè això ve de lluny, el mes de març, jo parlava, trucava a la directora, a la Carme Mestres, va venir la pandèmia, i bé, les coses s'estan retrasant moltíssim. Repeteixo que el mes de març va haver el contacte perquè jo em vaig assabentar que una exdirectora i professora, l'Esther Badal, es jubilava, i li vaig dir a la Carme, doncs aprofitem l'Esther que es jubila i parlem de l'escola. Això era el mes de març, i venen el desembre. De dir que la pandèmia ho està alterant absolutament tot. Directora Carme Mestres, benvinguda. Vuit mesos hem trigat, però ja, ja esteu aquí. Sí, sí, sí. Sí. Al final sí, tot arriba. Recordo que em vas trucar... Te'n recordo, era el mes de març, eh? I que l'Esther encara no s'havia jubilat. Sí, em pensava que li faltava poquet. Però, exacte. Clar, mentrestant, doncs, ha passat. Han passat moltes coses. Aquest any, que acabi el més aviat possible, perquè està sent un any increïble. Sí, sí, sí. En fi, i professora jubilada, Esther Badal, ja fa mig any, no? Sí, sí. I hem dit, jo et volia tenir just quan et jubilessis, però les coses han vingut com han vingut. I com es diu en castellà, más vale tarde que nunca. I tant, i tant. I abans acabar aquest 2020 lamentable, et tinc aquí. Començo amb tu. Quan vas jubilar-te? Quin dia, quin mes va ser l'abril, al final? No, al final em vaig jubilar a finals d'agost. O sigui, vas allargar el curs. Sí. I vaig començar a jubilar, bueno, a no treballar al setembre. Ho trobes a faltar, aquests tres mesos? Sí. Sí? Sí, ho trobo a faltar, perquè jo tenia molt de contacte amb els alumnes, treballava nit i dia, perquè es pot dir que mentalment sempre estava pensant en ells, i clar, tallar-ho de cop em costa. Això de nit i dia em fa pensar en nosaltres, perquè sempre dic que un programa és una hora a la setmana, però no. Estàs pensant matí, tarda i nit en temes, en trucades, en circumstàncies, mirant quan podeu venir, perquè... En definitiva, acabes un programa, però jo ja tinc el cap al següent i al següent. És un no parar. Per tant, t'entenc perfectament. I Carme, 4 anys de directora, tu vas ser cap d'estudis de l'Esther quan era directora, 17 anys a l'Escola d'Adults de Can Serra. He dit que és un referent del barri, absolut. Estem d'acord. Bé, sí. Sí, ho intentem, perquè nosaltres tenim la vessant educativa, però sobretot a nosaltres també ens interessa la vessant humana, social. És un barri que hi ha gent vulnerable, moltes zones de l'Hospitalet, però aquest és un barri que hi ha gent molt vulnerable, i llavors en aquest sentit nosaltres penso que som un referent no només en la vessant educativa, sinó que venen allà, a vegades venen allà, què feu aquí, què puc fer, què m'oferiu? I clar, acabem fent coses quasi a la mida. Vull saber què li agrada fer, amb què el podem ajudar, i acabem fent això. Ara parlarem de plans educatius, d'alumnes, de professors, de trajectòria, de tantes coses. Però com arribes, també t'ho preguntaria a tu, Esther, com arribes a l'Escola d'Adults de Can Serra?
A veure, jo soc professora de secundària, de geografia i història, sí. O sigui que jo molts anys vaig treballar amb instituts, amb IES, i tot d'una, bueno, vaig anar sentint aquesta possibilitat i vaig demanar una comissió de serveis i me la van donar. No sabia molt bé on anava. Això és important, no coneixies Can Serra? No, jo visc a Barcelona, havia treballat, si es pot dir, molts anys en un institut de Badalona, també en una zona complicada, per dir-ho així, i llavors doncs, a mi em va interessar molt, a part dir que em vaig sentir molt ben acollida i amb molta feina per davant, perquè érem una mica els pioners, els que veníem d'institut érem els pioners del que seria la secundària obligatòria per adults, perquè tot just començava, o sigui que vam ser els nous, entre cometes. I llavors, doncs, és interessant perquè quasi que ens hem pogut fer l'escola a la nostra mida i adaptada a la gent i acabes que tu... És com bastant autogestionat dintre de tot. Però clar, tu una mica menys, però en aquests 20 anys, ara m'explicaràs, tu també vens del Catalonia, però clar, quan tu vas arribar al 99-2000, Esther, ja feia 20 anys, més o menys, que estava a l'escola. Com te la vas trobar? A veure, Can Serra, justament, com que jo ja venia d'una altra escola d'adults... Quina era? Era el Catalonia, que ja aleshores es deia Santa Eulàlia, que estava al carrer Cultura, Cultura 13, sí. I llavors allà ja seguia una dinàmica diferent. Per una part, perquè allà només es treballava a les tardes, per exemple. Quan vaig passar a Can Serra, aleshores aquella escola sí que ja s'obria al matí, tenia una altra part més adreçada a gent pensant que els joves podien venir al matí, però en canvi, bueno, va estar, la veritat és que va ser un canvi, poc canvi, però diferent. Vull dir que trobaves que la gent, a veure, aquí al Catalonia era gent majoritàriament gran, mentre que a Can Serra hi havia gent gran, però també veníem gent jove. I això ha canviat en aquests 20 anys que tu has estat i 17 que porteu, les dues, eh? Sí que ha canviat. Sí, ha canviat molt el perfil. Com és el perfil actual? A veure, hem de dir que jo això no ho he comentat, és que abans no pertanyíem al Departament d'Ensenyament. Nosaltres érem de Benestar, del Departament de Benestar i Família. Llavors això ja va suposar un canvi. Abans era més atenció a la gent que era... la gent gran, sobretot, hi havia molta gent gran, i en canvi, quan vam passar al Departament d'Ensenyament, ja va haver-hi un altre tipus d'oferta formativa. Gent gran, parlem de gent de 40, 50, 60 anys, que no tenia estudis, i un cop va arribar a Can Serra, va treballar, va dir, vull saber més coses. Seria això? Sí, la gent gran, a veure, hi havia analfabets, molts, cosa que, clar, era, pensem que és la migració que va haver-hi d'Espanya cap a d'interior. Llavors hi havia moltes persones obreres que el que volien era justament seguir treballant i a la vegada tenir una formació. Llavors era un perfil en aquest sentit. Mentre que, a mesura que anem passant, veiem que això sí que s'ha anat transformant, ja no hi ha tanta gent gran en aquest sentit, i en canvi sí que hi ha molta més gent jove, molta. En aquest cas, Carme, aquesta gent jove, què us demana, quins estudis fan? Home, bàsicament fan el graduat d'educació secundària, l'ESO. Tenim gent jove, en principi d'escoles d'adults, la normativa diu que han de ser majors de 18 anys, però cada vegada més veiem que venen nanos de 17 que poden entrar. És que això no va dir, perquè jo tinc unes fotografies que tu em vas passar i jo l'altre dia em deia a mi mateix, aquest jovent em sembla que no arriben als 18 anys. No, tenim cada vegada més nanos de 16 i 17 que venen de fer un PFI i que després volen acabar l'ESO. I aquest any, per exemple, s'ha notat bastant això. Hem tingut una bona matrícula, ens ha inclús sorprès, perquè no ha estat malament la matrícula, tenint en compte les circumstàncies. Com pregunto tot, què és una bona matrícula? Home, nosaltres tenim matrícules 600 alumnes. Jo diria, jo pensava que en diries menys. No, 600, 700 alumnes. Escola d'adults de Can Serra amb 600 alumnes. 600, 700 alumnes, això és la nostra mitjana. Sí. La veritat és que tenim torns de matí, tarda i vespre, i per tant això... Vol dir, clar, l'escola és petita, 600 alumnes de cop no hi cabria. Al carrer Andorra teniu un edifici maco, eh? Sí, però, clar, per 600 alumnes no. Llavors, per exemple, el graduat d'educació secundària nosaltres el fem amb torn de matí i amb torn de tarda. Tenim grups de matí i grups de tarda, ja són quatre grups. Això també ha canviat, perquè abans, escola d'adults, la gent pensava nit.
Sí, sí, la gent que treballa i a partir de les 6 de la tarda, nocturn. Sí. Ara no, matí, tarda i nit. No? Sí, sí, sí. No, nosaltres ja et dic que quan jo estava aquí al Catalònia era treballar de tarda, tarda-nit, i acabàvem les classes i després fèiem reunions, claustres, tot el que es feia a partir de les 9 del vespre. Quina hora acabeu a la nit? Els que són de nit, a quina hora acaben? A les 9. A les 9. Sí, bueno, 9:15, les 9. Depèn del grup, perquè hi ha grups que fan informàtica. A veure, és que el graduat de secundària és el gruix de l'escola, però clar, fem accessos a majors de 25 per la universitat, accessos a cicle formatiu de grau superior, informàtica, moltes, idiomes, anglès, català i castellà per estrangers, que és una de les coses que té més demanda. No, però no, per això que oferiu un ampli ventall educatiu, eh? Sí, sí, la nostra oferta formativa és bastant coberta. També depèn del nombre de professors que hi havia, no? Sí. Perquè nosaltres aquí, aleshores, érem cinc o sis persones. Quan sou ara? Tu t'has jubilat, però quan sou ara mateix? No, som 11 de plantilla. Sí. 11 de plantilla. El que passa que hi ha... Ja tenim substitut o substituta? Sí. Ja que sí, ho ha deixat encarrilat. Molt bé. Sí, sí. Que una cosa que no hem comentat, també ella deia que era professora d'institut. Clar, nosaltres érem mestres. Quan van començar, el moviment aquest d'escoles adults era totalment mestres. Sí. I aleshores jo també, quan vaig arribar, venia de fer classes amb nens. I... Vas notar una diferència gran, suposo, sí, eh? Sí, sí, sí. I molt preocupada, perquè pensava, me sabré adaptar a la gent adulta, i la veritat és que és meravellós. Jo crec que us ho posen fàcil. Aquell tòpic que diu que la gent que ja té una edat, evidentment no va perdre el temps, sinó que va aprendre, vosaltres que fa tants anys que sou professores, és cert o no és cert? Sí, sí. Majoritàriament sí. Sí. Sí, la gent adulta, la gent més gran, ja dic, a partir dels 30 o 40 anys ja saben a què venen. Clar. I per tant, aquestes persones no venen a perdre el temps i van a pinyó. Però mentre que tens barrejat la gent jove, que ells creuen que vens de l'institut, que som una continuació de l'institut, i et trobes que aquí has de compaginar els dos interessos. Suposo, Carme, Esther, que quan acaben aquestes persones us diuen gràcies. Sí. Perquè, repeteixo, fa 30 anys, 40, com dèieu, la gent analfabeta, com cop ja sabien llegir i escriure, suposo que estaven emocionats. Molt. Ara això està superat, però sí, la gent que ara ve a aprendre català o aprendre el castellà o que fa el curs per accedir a la universitat i el passa, suposo que us diu gràcies. Que això ja ho sentiu pagats, suposo, per això, eh? Jo justament això ara estava pensant mentre parlaves, que les coses més gratificants és l'agraïment de la gent, normalment. Hi ha agraïment, no? Veus notes a les classes, en general, al final de curs, i això és el més maco, el més emocionant. Clar, un nen petit potser no és conscient i no t'ho dirà, però un adult, Esther, sí t'ho diu. Sí, sí, i a més, no només l'agraïment, sinó que els veus que venen amb ganes, no? Amb il·lusió, avui a veure què prendrem. Això és molt, molt gratificant. Doncs aquí veiem gent de totes les edats, aquí al monitor. Sí. Però clar, jo quan veia gent d'això de 16, 17 anys, és quan us deia què passa aquí, que tu ja ho has explicat molt, molt i molt bé. Sí. I a partir d'aquí també una cosa, les APS, que avui en dia està molt de moda i que a mi em sembla fantàstic, no? Aquest aprenentatge servei esponja el barri, fa que els estudiants i el barri es connectin, es donin la mà. Però clar, ho entenem en nens i joves. Aplicat a gent gran, aquest aprenentatge i servei, t'ho preguntaré a tu primer i a tu també, Esther, com ho veuen i com ho viuen els alumnes? Bé, a veure, l'Esther és la pionera, de dir, però vull dir que va començar ella. Explica, Esther. Ella va ser un de les seves coses de direcció, nosaltres hem anat seguint una mica. Sí, perquè hem dit que tu vas ser directora 8 anys. 8 anys, que per això ella era la teva cap d'estudi, ara fa 4 anys que la Carme és directora. Doncs com vas posar en marxa aquestes APS? A veure, jo vaig tenir també, al ser directora, estàs més en contacte amb el barri, i en aquest cas va ser mitjançant l'Ajuntament també i l'Esplai Can Serra, que van, en certa manera, demanar-nos i aviam si nosaltres creiem interessant fer un projecte conjunt. Jo, aleshores, tot el que fos obrir portes a l'escola, estava superil·lusionada.
I vaig veure que era una possibilitat de no només l'alumne treballar amb ells a nivell intel·lectual, sinó que també podia ser una oportunitat per relacionar-nos amb altres entitats del barri i perquè l'alumne, a més, pogués desenvolupar-se altres vessants pròpies que no fos només la part intel·lectual. Sí, no? Sí. Llavors van començar a iniciar-ho amb l'Esplai. I llavors, clar, ens trobàvem que era un sector que només agafava els alumnes joves, són els que s'animaven a anar a l'Esplai. I aleshores també vam tenir l'oportunitat de dir, aquí hem de buscar algú més que puguem agafar també el sector de la gent gran. I aleshores va ser quan nosaltres mateixos vam entrar en contacte amb la residència de Francisco Padilla i els vam demanar que si podíem fer un projecte entre les tres entitats, no? L'escola, l'Esplai i la residència. Clar. I ho van agafar amb molta les ganes i la veritat és que bueno, fins llavors vam iniciar-ho. La PS, clar, ho entens més això, amb nens i joves que vagin a la residència, amb gent gran, que els ajudin, és a dir, una mica obrir els ulls a la realitat de la vida. Però clar, molta gent gran dirà, ostres, jo ara amb 40-50 anys he d'anar a la residència Francisco Padilla, doncs un èxit, no? I sí, me n'alegro molt, que tu em diguis que sí. I després, aquest és un projecte, aquest és el que... Sí, perquè teniu altres, El Barri Camina. Sí. Ara jo sí que t'explico el del Parc de les Planes. Explica, el del Parc de les... Hi ha un altre també, són tres, em sembla. Sí, bueno, el dels murs, potser, sí, no? Exactament. Sí, però aquella comença i acaba, diguéssim. El del Parc de les Planes és la idea de que els nostres alumnes treballen sobre el Parc de les Planes, que és un parc que tenim allà a prop, els alumnes de primer de graduat de secundària, tant els de matí com els de la tarda, treballen aquest projecte en el sentit de que, bueno, a partir del treball que fan en el parc, aprenen ciències naturals, aprenen matemàtiques, aprenen català, aprenen una mica d'història del barri. Fem un projecte conjunt, un projecte transversal, i llavors ells fan de monitors ambientals als nens de les escoles de primària del barri. Clar. O sigui, és un projecte conjunt entre nosaltres, que aprenem i fem un servei, i els alumnes que aprenen, els alumnes petits, que aprenen dels nostres alumnes. Ens falta un minut, 30 segons per cadascuna. He dit que passaria molt ràpid, portem 16 minuts. L'Esther acaba de posar una cara, perquè jo fora sempre els hi dic... anirem xerrant i els 17, 18, 20, 15 minuts, tot depèn del dia, volen. Doncs sí, 30 segons. El futur, tu ja com a jubilada, des de la teva talaia, com veus el futur de l'escola d'adults de Can Serra? Sé que està en bones mans, però com ho veus? Sí, sí. Home, a veure, jo crec que també ara, amb la pandèmia pel mig, s'ha aturat moltes dels projectes i molta manera de portar les aules, i suposo que quan acabi tinguem ja tots la vacuna, m'imagino que llavors es replantejarà de nou i potser hi haurà una altra manera de treballar. Tant de bo, també, perdre pors i recuperar confiança. Sí. Carme. Jo ara el futur el veig tecnològic, així és directament, perquè nosaltres estem treballant molt sense deixar la vessant social i la vessant de contacte amb l'alumne. Clar, ens hem trobat així de la nit al dia amb què havíem de tirar mà d'eines tecnològiques i plataformes virtuals. I no tots les tenen, eh? Aquí és el gran problema. El repte serà aquest. Compte, eh? El repte serà que això no es converteixi en una escletxa digital i una escletxa social. Exacte, uns estiguin aquí, els altres aquí. Nosaltres amb això estem molt, molt, però molt a sobre. Estem deixant ordinadors, estem oferint al centre, obrint-lo perquè vinguin a treballar a les hores que no tenen classe, i intentant que els nostres alumnes, a part de les competències que ja donem, competència digital. Fantàstic. Això és el nostre futur. A gaudir de la jubilació, que viene de júbilo. Gaudeix el que puguis. És una cara esplèndida, se't veu contenta. Clar que enyores, però el món és molt gran i es poden fer altres coses. I segur que la teva experiència te la demanen algun dia. Clar que sí. Jo també estic a punt, eh? Vull dir, em queda... Sí? Us veiem? Estic a la recta. Bueno, al final tots estem a la recta. Sí, sí, però bé. Carme, també moltíssimes gràcies i enhorabona a les dues per la feina monumental que heu fet i feu, que en definitiva formar persones a qualsevol edat és fantàstic. Gràcies, eh? Molt bé, gràcies a tu. I a vostès també, una setmana més, primer programa de desembre. Tornem el dia 15, perquè la setmana que ve, dimarts, dia 8, és la festivitat de la Immaculada Concepció. És l'únic dimarts de la temporada, no faltarem cap dimarts més si no passa res. Per tant, els esperem d'aquí dues setmanes, el dia 15 de desembre, aquí al Veïns, com sempre, amb més persones, veïns, professores, com en aquest cas, en definitiva, vostès, que tenen moltes, moltes coses a dir. Que vagi molt bé. Fins una altra. Adéu-siau.